Són uns criminals els que manen. No poden ser més corruptes i ser de més baix calibre. Jo no tinc cultura per parlar, però tinc una filla tetraplègica i es han llevat les subvencions i n'hi ha una persona per donar a menjar a 20. A 20 persones que no tenen mans, que no poden manejar-les. I vinc de la Pobla Llarga a donar-li menjar a la meva filla, que li paguen 400 euros al mes i li lleven 100, li deixen 100 per les seues necessitats. Són criminals, molt. Ja no es pot dir res més, veritat? O encara n'hi ha més. Lladres, corruptes, criminals, golpistes, són de tot. I no sé de quina classe ni de quina mare han nascut. Però volguera que encara que els fills d'ells no tenen culpa, es quedaren ells com està la meva filla i com estan tots sense faena. Sense faena. Però encara vaig a dir-vos el més gordo, fins que no eixim tots al carrer i agarrem una llamba de gasolina, estos sí fora, que estos estan treballant. Però els que estan dins gasolina i a veure si s'assusten, perquè els joves vulgueu arreglar en pau i estos la pau no la volen. Estos volen que anem trencant cristalls i tot i fent tot pols. Va després dir que vosaltres sigueu d'extrema esquerra o al revés, diuen de lo que siguen, o terroristes, que també mos ho han dit, terroristes, ells sí que són uns terroristes, però no s'assomen. Les rates mai donen la cara, senyora, però no s'apure, perquè a estos terroristes i a estos lladres els farem fora, els queda això. Els queda això d'estar allà dins, perquè la seva filla mereix algú que la tenga. Pobreta, la botica des dels 14 anys. Perquè avui és notícia que la dona d'un conseller en Castella-La Mancha l'han operat la primera en una llista d'espera, perquè a ella la hèrnia discal le hacía mucho daño. No, als demés les hèrnies no ens fan mal, ni l'atur ens fa passar-ho mal, ni els xiquets necessiten mestres a escola. No s'apure, senyora, no s'apure. Anem a votar-los fora. No sé si els votarem foc, perquè això és molt arriscat, però votar-los fora sí. Arriscat? Volen que els pobres no tinguen cultura. A més volen ells ser abogats ells, ser notaris ells, i tots a callar. I diu vostè que no té cultura? Vostè en té molta, senyora, molta més que qui ens governa. Jo vaig anar fins als 11 anys a escola, fins als 11, i ma mare em va treure perquè es van gelar les taronges en la Pobla Llarga i vaig tindre que vindre a València a cosir a casa un sastre.